teniu un dels llibres més antics del museu. I, com l'heu aconseguit? El vam aconseguir gràcies a... I a quin any es va fer? Es va fer el 1500... I qui va escriure? El va escriure... El vaig escriure jo! No em torni a interrompir! No em torni a interrompir! Ves! Vale, vale. Ostres, mira quin objecte tan... no em surt la paraula. Sisplau, torni'm tot el grup. No hem arribat a aquella zona encara. Senyor Maria, sisplau, pot seguir amb la informació? Sí, ara continuo amb la informació. Doncs... Aquest dia no em fa ni cas. Vaja, si han vingut al Museu del Cinema, ens has d'ensenyar cinema. I quan es va fer la primera pel·lícula? Es va fer... I quins actors són els més xulos? Disculpi, quan anirem a dinar? Ja en dic prou! Només feu que fer preguntes i no em deixeu explicar! Aquí abans hi havia un Oscar. És veritat! No! Hem de trucar als policies i al detectiu Rondó! Què ha passat? Expliqueu-ho tot. Escolteu, atents! És que allà abans hi havia un Oscar i ara ja no hi és. El guia ens estava explicant la informació. No sé què ha passat. Mireu al lavabo, quasi tots els actors ho guarden allà. Pot parar de dir tonteries? Això és un robatori, eh? Heu vist alguna cosa? No. Jo no... Per cert, on és la Marta? Quan ha desaparegut l'Òscar, la Marta no estava. Com a encarregat detectiu d'aquest cas, jo vaig a buscar-la. Tu, queda't aquí vigilant-los. Tu, vés a l'entrada perquè no s'escapin. De quin any és? I llavors, per què està aquí? Quines pel·lícules s'han gravat? La Marina, que està... Què li passava a la Marina? La Marina, que està mirant el Claqueta. Un misteri inesperat. Un misteri inesperat. Escena 1. La 1? Fort. Presa 2. Presa 2. Acció! Aquí teniu un dels llibres més antics del museu. I quan l'han fet? El vam fer el... I el va escriure? El va escriure... I com l'hem aconseguit? Escena 1, pla 2, presa 2. Acció! Ostres, mira quin objecte tan... Tallem. Escena 2, pla 1, presa 1. Acció! Què ha passat? Explique... Tallem!